Bé, doncs molt bon dia a tothom, alcaldessa. Moltes gràcies per permetre'ns avui visitar aquesta fira de novembre. I ho fem precisament en un context molt concret, i és l'aposta que la Diputació de Barcelona fa precisament pels polígons industrials. I per això té més sentit que mai acompanyar l'alcaldessa de Vilanova en aquesta visita a aquest espai, la factoria, veure la capacitat de la indústria de Vilanova i saber que en aquest moment la Diputació de Barcelona posa a disposició dels municipis uns recursos per millorar les condicions d'aquests polígons industrials. En quina línia? En renovacions d'enllumenat, en renovacions d'asfaltat, en renovació, en definitiva, de totes aquelles prestacions per tal que les empreses puguin continuar la seva activitat industrial, que hem de pensar que és una de les activitats que més pes té en el PIB del país, del PIB del territori, i per tant també en la generació de llocs de treball. Estem veient una indústria neta, una indústria de moltíssima qualitat, una indústria que aquí està exposada amb un nivell de tecnologia importantíssim. Aquesta indústria és molt important a nivell de país i a nivell del territori i a nivell de Vilanova, i per això avui nosaltres volem específicament visitar aquest espai, volem convidar a l'alcaldessa a que ben aviat, conjuntament amb els empresaris, amb les indústries, puguin prioritzar quins són aquests espais industrials que s'han de millorar, que s'han de renovar, que s'han d'actualitzar, i que puguem acompanyar amb una inversió molt important, perquè hem de recordar que el pla que va orientat a tota la demarcació de Barcelona s'ha aprovat per un import i un valor d'inversió de 30 milions d'euros. Per tant, és molt important l'actuació que volem fer a nivell de polígons industrials per permetre que la nostra indústria no només es consolidi, sinó que pugui continuar endavant. Molt bé. Bé, la meva opinió és que estem vivint un moment d'extremada dificultat, un moment extraordinari, però el que és evident és que el país ha de seguir funcionant. Si nosaltres no fem funcionar el país, tindrem molt poca fortalesa per encarar les properes eleccions del dia 21 de desembre i sobretot per proposar-nos com a objectiu primer retornar a les persones que estan a la presó a casa seva. Per tant, nosaltres ens hem de concentrar en aquells actes de manifestació, i hi ha una manifestació importantíssima convocada dissabte a la que hi serem per reivindicar la protesta, però hem de procurar que cada ciutat, cada poble, pugui continuar donant esperança a la ciutadania, perquè sense aquesta il·lusió que hem tingut fins ara, sense l'esperança amb la que hem viscut fins ara, no guanyarem el 21 de desembre. Per tant, donant recolzament als alcaldes que estan al peu del canó, i que els alcaldes, alcaldesses, com l'alcaldessa de Vilanova, que el que lluiten és cada dia perquè aquesta ciutat progressi, perquè totes les persones de la ciutat hi tinguin oportunitats, i evidentment els moments per reivindicar hi han de ser, no els podem defugir de cap manera. Nosaltres vivim el nostre dia a dia de manera molt feixuga, perquè tenim companys nostres en aquest moment a la presó, tenim aquesta situació excepcional, tenim part del govern a Brussel·les, i per tant vivim aquesta situació de manera molt feixuga, però no cedirem aquells que ens volen aturats, enfonsats, sinó que treballarem cada dia perquè aquest país segueixi sent un referent a nivell europeu. Jo, que també soc alcaldessa, també he rebut missatges d'aquests de suspensió de il·luminació nadalenca, etcètera, etcètera. Jo crec que nosaltres, com deia, hem de mantenir gestos de protesta, però aquests gestos de protesta no poden comportar el perjudici dels comerciants, no poden comportar el perjudici de l'activitat infantil que es pugui programar a les ciutats, perquè estarem cedint justament el que a alguns els agradaria, que és entrar en un pessimisme que no ens podem permetre. I per tant, penso que totes aquestes accions que se'ns presenten als alcaldes, que són accions de bona voluntat i que tenen sentit, els hem de mesurar. Per exemple, a la meva ciutat, una de les propostes que hi ha és que potser els llums es tancaran 2 hores abans de l'habitual. És a dir, no es deixarà d'il·luminar la ciutat de Nadal, però a les 10 de la nit aquests llums ja no
doncs, lluiran, per dir-ho d'alguna manera. Hem de trobar aquell equilibri per fer possible que no caiguem en el pessimisme i que seguim reivindicant allò que volem, en definitiva, que és la nostra llibertat d'expressió, els nostres drets polítics i civils, i que retornin el més aviat a casa els que estan a la presó.